Cana de Vilafranca denuncia l'estat de la Rambla de Sant Francesc i es queixa que encara no estigui acabada. Com a exemples més destacats posa la brutícia o el fet, com dèiem, que encara estigui inacabada. Des de la inauguració el passat 25 d'agost de la Rambla de Sant Francesc, Esquerra Republicana creu que encara hi ha moltes mancances. En primer lloc assegura que hi ha molta brutícia, sobretot la que s'acumula a l'interior dels bancs circulars. D'altra banda, diu que les papereres estan mal repartides i que, per exemple, a la zona del monument no n'hi ha. Una altra de les queixes és la il·luminació. Creuen que n'hi ha poca i que la que hi ha no és adequada per la Rambla, ja que l'estètica fa més per una zona industrial. A més, creuen que el centre de la Rambla queda fosc i que quan creixin els arbres aquest problema encara s'agreujarà més. Com a fet més destacat, però, es queixen que després de 3 mesos de la seva inauguració encara no estigui acabada. A més, la Rambla, que dèiem, no està acabada, no? Ens falta posar, per exemple, la pèrgola aquesta gran, que nosaltres entenem que hauria de ser també seguint un estil i un criteri com pugui ser la Rambla Nostra Senyora. En tot cas, si es posa una cosa molt diferent, doncs s'haurà de veure com es justifica. I també des del 25 d'agost que es va inaugurar, a hores d'ara encara no s'ha posat i veiem llunyà, de moment, que es pugui posar, cosa que fa que hi hagi una mena de pèrgola provisional de plàstic, que tampoc és que pugui ser, home, per un mes poder sí, però el que no pot fer és que s'allargui in eternum. A banda de la pèrgola, una altra actuació que no entenen és la de les restes arqueològiques. Per un altre costat hi ha les restes arqueològiques, que estem aquí al costat d'una de les coses inacabades, que van costar moltíssims diners, i que, de moment, la solució que veiem aquí no entenem gaire bé com es veuran aquestes restes, perquè amb aquest forat que hi ha aquí pràcticament no es pot veure res. També dic que abans d'acabar es va trobar en aquesta part més propera a la carretera unes restes de major rellevància que les restes d'aquí darrere, i malgrat fer-se aquesta troballa, aquestes no les podrem veure, o sigui, les restes bones no les podrem veure i ens gastarem molts diners en unes restes que són no tan bones com les que podríem haver vist, no? Esquerra Republicana també té dubtes sobre quan estaran enllestits els espais circulars que hi ha al terra i que es van cobrir de ciment de manera provisional. Pel que fa a les flors, Esquerra proposa posar jardineres mòbils entre els arbres, com ja hi havia abans. Per últim, denuncia que els pòsters de la llum que s'han instal·lat al llarg de tota la Rambla no són aptes per connectar-hi corrent elèctric de 220 volts i que només estan preparats per 380, una potència que només permet connectar-hi aparells industrials. A més, no hi ha contractada l'electricitat. Esquerra Republicana ja ha fet arribar les seves queixes a l'equip de govern i espera obtenir resposta de cadascuna de les qüestions que proposen.